Digueu-me, sisplau, de quina de les meves males qualitats us veu enamorar primer? De totes juntes, perquè configuraven un estat polític de tanta dolenteria que no el permetien que s'hi acostés cap bona qualitat. Que em perdonin les dones. Bon senyor Leonardo, per què us voleu buscar mals de cap? No confiaria pas en mi. No dubtava de tenir una sola filla. Us retreia la barra designi de la naturalesa. Doncs una ja ha estat massa. Em deixen anar si em veuen lligat a una cadena. Per això estic decidit. Espero veure-us algun dia parellada amb un marit. Potser sí, quan em vingui de gust. Oi, quan us vindrà de gust? Humana la benedictura. Li costarà com a mínim un miler de lliures per curar-se. Em convé ser sempre el vostre amic, senyora.